El comitè està format actualment per 19 entitats d'arreu del territori, entitats comunitàries, doncs, que estan treballant en la lluita contra la sida i altres ITS, amb diferents col·lectius o grups poblacionals. Tenim persones que treballen amb el col·lectiu LGTBI, persones que treballen amb el col·lectiu de persones que usen o tenen consums abusius de drogues, persones que treballen amb treballadores sexuals, amb persones racialitzades o persones migrants. És a dir, que el que s'intenta és que tot el tema de la informació, atenció, seguiment i acompanyament de les persones VIH o tot el tema de detecció de proves, doncs estigui molt a prop de les persones, especialment aquelles que tenen més dificultats d'accedir-hi. Cada entitat, doncs, té en el seu territori personal, doncs, contractat i personal voluntari, no?, que està vinculat a diferents programes de les entitats. Com a estructura, el comitè és una estructura assembleària, és a dir, que totes les entitats participen a les assemblees, doncs, anuals o diferents comissions en les que es van tractant diferents temes. Però el voluntariat no és realment del comitè com a estructura, sinó vinculat a diferents entitats. És una oportunitat per moltes persones que volen vincular-se a les entitats saber que hi ha en els diferents territoris entitats que estan fent una tasca molt de proximitat i que realment és de gran ajut tenir persones voluntàries vinculades a les entitats. Estem allà ajudant a qualsevol cosa que passi. Per exemple, avui estem amb l'estant. Estem també en un grup d'acompanyament positiu, que anem a acompanyar a l'hospital, a la gent que l'han diagnosticat VIH, o a nivell emocional també, fent xarles entre iguals. I parlar és una part molt important, perquè clar, és com una via per solucionar moltíssimes coses. També fer una mica com d'activisme de part meva, per això de donar veu en aquests problemes que la gent no vol tractar. Quan es diagnostica en VIH, o sigui, és un moment difícil a la teva vida i necessitem, bueno, doncs, que n'hi hagi una persona que també hagi passat aquest moment. I és només de xarres, és una xarra d'això, d'angoixes, pors, sigui en un lloc segur, sigui on estem tranquils i escoltats. O sigui, és una escolta activa per part nostra i una parla activa per la gent que ve i necessita que sigui escoltada. Hi ha persones que necessiten com una ajuda molt específica, però hi ha persones que només necessiten, no ho sé, que omplir un poc els camins. El voluntariat reporta un empoderament, un benestar emocional, perquè el mateix que jo he rebut, doncs ara m'agrada, doncs, donar el que jo he rebut a nivell emocional. Si tu veus que tu pots solucionar alguna situació, ajudar a la resta a poder solucionar-la. I això hauria de fer per tothom, hauria de fer una cosa de cada dia, perquè clar, estan en un món social i no estem sols. I doncs és molt important ajudar-nos uns als altres. És com una frase d'aquesta de Facebook, però és que això és la veritat. I és donar el seu temps per ajudar en algun moment, perquè això és el creixement del món.